És un model d'una aposta per la qualitat, per la pacificació del tràfic, perquè la gent pugui passejar tranquil·lament amb la bicicleta per aquí, i jo crec que dona sensació de que hi ha molt més espai i es veu una ciutat més endreçada i de molta més qualitat. Això va unit amb el canvi de la il·luminació, que jo crec que també és important, i amb les noves tecnologies que s'apliquen lligades al fet de que això sigui una ciutat intel·ligent. Una reforma que va, sobretot pensant en el vianant, fer una zona per passejar que sigui agradable, traient els cotxes, pacificant el trànsit, i pensant en que el Passeig de Gràcia s'ha convertit en el segon carrer més transitat de tot Espanya, i ara hem aconseguit un carrer de primer ordre per una inversió relativament petita, són 8 milions d'euros,